Divendres es va fer a les instal·lacions del Club Natació Olot l'acte de presentació oficial de les seccions esportives de competició. L'acte va comptar amb els tècnics, les noves incorporacions i els membres de les 6 seccions. El Club Natació Olot espera seguir marcant uns bons objectius de cares a la nova temporada i igualar o superar les marques actuals. Individual o col·lectivament, l'entitat afronta amb ganes i il·lusió aquesta nova etapa. El primer comú que té tothom a nivell individual és que és molt important que cada esportista individualment se superi ell mateix i vagi millorant les seves posicions i les seves marques amb l'esport que sigui, i a nivell col·lectiu, evidentment, en totes les seccions, un objectiu genèric per totes seria mantenir-nos o millorar les classificacions per equip que portem de la temporada 2007-2008. L'acte es va celebrar dins del recinte de les instal·lacions del club, que actualment i des del setembre estan en obres. Unes obres de millora i modernització per adaptar-se als nous reptes. Els terminis d'execució van a bon ritme i tot està previst perquè el 2019 es puguin estrenar les noves instal·lacions. S'han començat a mitjans de setembre, per tant l'objectiu està més que assolit, assolit amb escreix. Tal com està en el calendari inicialment, l'estiu del 2019 tindrem piscina descoberta, tindrem la nova sala d'aigües ja coberta i, per tant, amb l'objectiu principal, que el mes de setembre estigui tot acabat. Després de la foto de família corresponent, tot l'equip va desplaçar-se fins al restaurant Canxell de Santa Pau, on es va guardonar els esportistes més destacats de cada secció en categories de regularitat, promesa, punts fina i millor de cada secció, així com el trofeu president.